Hola, bon dia a totes i tots. Ens fa molta il·lusió que estigueu aquí. Ja ens coneixem perquè ens hem vist a les aules i realment no heu d'estar nerviosos i nervioses, que ja sé que ho esteu una mica, però no cal perquè al final el que veniu a presentar és el projecte que heu fet a classe i que el que feu és compartir-lo amb la resta de companys i d'altres escoles. Aquesta pregunta ens diu: al pàrquing de l'aeroport hi ha 43 cotxes i n'hi entren 7 més. Quants cotxes hi ha en total? Tu. Al zoo hi ha 4 elefants i 17 micos. Quants animals hi ha al zoo? Per què la guineu no volia entrar? A. Perquè no tenia ganes. B. Perquè té por a la guineu. C. Perquè el lleó es menja tots els animals. Una vegada està en gas, utilitzem el ventilador perquè es refredi i baixi la temperatura, utilitzant els canvis de vestit perquè giri i la variable sumant en negatiu per baixar els graus.